La catedral de Mallorca es va començar a construir poc després de la conquesta catalana de 1229 i no el 1306, com sempre s'havia dit fins ara. Una vegada arriba Jaume I a Mallorca, se sacralitza, òbviament, la mesquita per adaptar-la al culte cristià. És una de les moltes dades del llibre Evolució constructiva de la catedral de Mallorca, del doctor Miquel Ballester Julià. Un estudi inèdit del 40% de la seu que quedava per analitzar, la corresponent a la darrera fase de construcció. Ballester conclou que la mesquita sobre la qual es va construir en va determinar l'orientació i les dimensions. A més, ubica per primera vegada aquella mesquita. Que arribava fins pràcticament a la part de darrere del cor i sabem que era aproximadament d'ample tota la planta. Julià també fa per primera vegada una reconstrucció de com era la façana principal exterior, que es correspon al mateix tipus de construcció que l'interior. Ha estat una de les coses que més feien amb adultes perquè disposàvem de pintures i després disposàvem d'algun dibuix que no era complet, no tenia frontispici superior. També determina que aquesta façana es va començar a construir el 1503. Informació, dades i incògnites resoltes sobre un procés constructiu que va durar 400 anys.